Hola! Ell és el Carles. I ella és la Raquel. I som els assessors de Mobilitat Internacional. És un servei de l'Ajuntament de Barcelona, concretament del Departament de Joventut, i el que fem és assessorar en matèria de mobilitat, en estudis, pràctiques, voluntariat, totes aquelles experiències que vulgueu fer a l'estranger, doncs nosaltres us les expliquem. Tenim informació d'aspectes que heu de tenir en compte abans de marxar, com visats, assegurança mèdica, com trobar feina, com trobar allotjament, etc. I també programes de pràctiques, de voluntariat, totes aquelles coses que pugueu fer emmarcades en el programa i estalviar, sobretot diners i temps també. També fem el butlletí de mobilitat internacional, un butlletí molt útil per a aquells que voleu marxar a l'estranger i tenim oportunitats de treball, de pràctiques, de beques, de voluntariat, d'intercanvis juvenils, de formacions. Heu de saber que també som multiplicadors de la xarxa Eurades, que és una xarxa a nivell internacional que el que treballa és per difondre les oportunitats i les opcions de mobilitat. Us donem l'oportunitat de fer una assessoria de 45 minuts amb la qual parlem de la vostra estada en concret. Pot reservar qualsevol dels punts d'informació juvenil de la xarxa de punts de Barcelona. Doncs això, que si voleu marxar a l'estranger, el vostre primer contacte és l'assessoria de mobilitat internacional. I quan retorneu, també estarem aquí esperant-vos per fer assessoria al retorn. Adéu!